el món està veient esta presentació de nit. També els que estan escoltant-nos en UGC Radio, la radio oficial del València, a tots ells gràcies i a vosaltres també per estar així en Mestalla en la presentació de la nit. La nit ve de ser campió, ve de guanyar l'Eurocopa en Portugal. Ha demostrat ser un dels millors jugadors d'esta Eurocopa. És ràpid, habilidós, té gol, té un palmarès impressionant, brillantíssim, una Lliga de Campions amb el Manchester, una Copa Mundial de Clubs, 4 títols de Lliga a la Premier, 2 Copes de Portugal amb l'Sporting de Lisboa i el més important, ha volgut vindre al València a apostar per València. Es un orgullo enorme poder hacer parte de este club, de esta afición. No tengo palabras. Muchas gracias. Bueno, així tenim a Nani. Tenim ganes. Teniu ganes de veure jugar en Mestalla, veritat? També tenim ganes de veure-lo en la seva nova camiseta del València i el número, el dorsal que va portar allà dalt. Este és el número de Nani. Este número es muy especial para ti, ¿no? El 17. Que me han jugado con ella muchos años. Es un hombre que conquisté todos los títulos de mi carrera con él y hoy tengo la oportunidad de jugar con él una vez más. Quería agradecer al Rodrigo que ha iniciado el mundo para mí, fue muy amable. Esperemos que te dé mucha suerte en el Valencia 17, Nani. Aquí estamos en Mestalla, está la gente, tribuna, lleno, y estamos en este escenario. Tenemos a estos niños del campus, els xiquets del campus.